Niall Ferguson és un historiador escocès, professor de la Universitat de Stanford i autor de 14 llibres en què sempre hi és present la perspectiva econòmica. Un dels més importants el va dedicar a la Primera Guerra Mundial, trencant esquemes sobre un conflicte que entre els historiadors del món anglosaxó es considerava inevitable. Una visió que feia més suportable el desastre de les enormes pèrdues humanes que es van patir. Era inevitable la Primera Guerra Mundial? Res a la història no és inevitable, perquè cal que es combinin un conjunt de decisions i fets per produir una crisi tan gran com la del 1914. I podria haver anat d'una altra manera. Per exemple, la Gran Bretanya podria no haver intervingut en aquella guerra si, quan el govern es va reunir en els moments crítics del començament del conflicte, hagués pres decisions diferents. No hem de caure en la trampa de pensar que fets com les guerres són inevitables i que hi ha grans forces de la història que queden per damunt de la voluntat dels humans. Tots els governants van cometre grans errors en les decisions de les grans potències europees. I van prendre aquestes decisions perquè van subestimar l'enorme cost en vides humanes i en diners d'una guerra general europea. I també van subestimar els riscos d'inestabilitat política per als seus països de fer aquesta guerra. Així que la lliçó de la història és que les errades del tipus que es van cometre a l'estiu del 1914 poden produir desastres gegantins. La Primera Guerra Mundial va ser un desastre provocat per l'home. Uns governants diferents o un millor càlcul de les decisions podrien haver evitat la guerra o potser haver fet que la guerra restringís Europa en comptes de ser mundial. Expliqui'ns la seva visió econòmica de la guerra, els càlculs que fa sobre el cost de matar enemics. Un dels grans misteris de la Primera Guerra Mundial és per què va allargar-se tant, més de 4 anys, quan les potències aliades tenien molts més recursos. Un cop que el Regne Unit va entrar a la guerra, tots els recursos de l'Imperi Britànic estaven disponibles. I això s'hi sumaven els recursos de l'Imperi francès i de l'Imperi rus, que eren molts més que els d'Alemanya i els seus aliats. I tot i això, la guerra s'eternitzava. I la raó perquè s'eternitzés és que Alemanya i les potències centrals eren molt més eficients matant els enemics. Quan admires aquesta ràtio brutal, el cost de matar enemics, s'observa una gran superioritat del bàndol alemany. La conseqüència econòmica més important de la Primera Guerra Mundial va ser el Tractat de Versalles, amb les reparacions econòmiques imposades a Alemanya. Keynes tenia raó quan va advertir sobre els efectes que tindria? John Maynard Keynes era un home brillant i el seu llibre Les conseqüències econòmiques de la pau, publicat poc després de la firma del Tractat de Versalles, es va convertir en un best-seller que el va fer una estrella. La seva fama arrenca la publicació d'aquest llibre. En molts sentits, el llibre té raó, perquè diu que allò no podia funcionar, perquè es carregava el govern alemany amb un excés de deute, seria insostenible i que la venjança no es quedaria curta. O sigui que el tractat era tan dur que hi hauria una reacció en contra. Això és veritat, el tractat no va funcionar. Els alemanys van suspendre el pagament de les seves obligacions i va haver una Segona Guerra Mundial. Així que no es pot dir que Keynes s'equivoqués en dir que el tractat del 1919 fallaria, però cal fer atenció a un punt. Els alemanys els va anar molt bé tenir Keynes de part seva durant els anys 20, dient que se'ls demanava una cosa impossible. Hi ha una frase antiga que diu «Si no pot pagar, no pagarà». Els alemanys insistien que no podien pagar i Keynes els donava la raó. Però hi ha alguns historiadors que pensen, i jo sóc un d'ells, que els alemanys no volien pagar, ho rebutjaven. En aquest sentit, el problema del Tractat de Versalles no era la quantitat que es demanava als alemanys, sinó que ells no ho consideraven legítim. I com que no ho consideraven legítim, no van ser mai sincers del tot en el seu compliment. I em temo que John Maynard Keynes els va ser de gran ajuda. My pleasure.